Em diuen Angelita Castell Mengual i tinc 93 anys, però el mes que ve, el dia 16 del mes que ve, seran 94, si encara estic per este món. Que segur que sí, clar que sí. Espera estar, espera estar. Sí, clar que sí. En quin any va néixer vostè? L'any 1925. My name is Carmen Berenguer. I live in Washington Street, Connecticut. Pepica Cervera Palacio. En tinc 96. Jo sóc nascuda el 6 de març del 31 i tinc 90 i em diuen Maria González Soriano. Maria Font Morell. Pues jo vaig néixer el 1929, que tinc 92 anys, quasi 93. Em diuen Pepica Fortés Torrents i tinc 97 anys. Tira que tira del cordón, el muñequito sin cesar. Soc nascuda el 12 del 27. I en tinc 93. Ara. Rosa Roig Ballester, nascuda al 1933 i el 24 de setembre. Per tant que ara tinc 88 anys que abans de complir. Em diuen Maria Fornés Fornés. Vaig néixer al 1929, 92 anys. Sí. Vas casa al barber, hi ha una casa que forma cantó. Hi ha dos festejants, Dorotea i Morell són xicons. Ella li va dir, xico, vés-te que ma mare ve. Demà de la nit, xiula, xiula, que jo hi seré. S'ha acabat? L'endemà, Dorotea... Les nostres iaies i besàvies tenen molt que contar-nos sobre la nostra història recent. Però si anem més lluny en el temps, descobrirem una història apassionant, plena d'alegries i tristeses, de guerra i pau, de solidaritat, amor i esperança. Són del món, mediterranis, valencianes i de la Marina. Quines són les nostres arrels? Saber d'on venim per a saber cap a on volem anar. En la zona de les Marines i als voltants, les evidències més antigues són de fa 350.000 anys, més o menys, en la cova del Volomor. Són gent del llinatge neandertal. Després tenim la cova del Corb, que també en Ondara, on tenim evidències. Després la cova de les Calaveres de Benidoleig. Són societats igualitàries, són societats en alta mobilitat i, per tant, no poden acumular grans quantitats de població. Entre 15.000 anys i 8.000 anys hi ha societats cada vegada més sedentàries. Penso que és una de les comarques possiblement de referència del paleolític mediterrani, de tot el Mediterrani. Una bona part de l'art paleolític parietal, de les coves pintades i gravades, es troba a la Marina Alta.
Està la cova del Comte, està la cova Reynors, està la cova Fosca. És últimament quan els estudis s'han centrat en la cova del Comte de Pedreguer perquè té una gran quantitat de panels d'art rupestre paleolític. Però també n'hi ha representacions d'art esquemàtic o abstracte, que representen idees. Podem dir que el jaciment més important, no solament de l'actual territori que configura el municipi de Teulada, sinó de l'arc mediterrani, és la Cova de la Cendra. Ha estat ocupada des de fa 25.000 anys. De tal manera que podem tindre dins d'aquest jaciment troballes des del Paleolític superior fins al Neolític. A les Terres Valencianes o al Mediterrani peninsular, les societats neolítiques arriben cap al sext mil·lenni, més o menys abans de la nostra era, en un procés que ve això del Pròxim Orient. Arribarien a la platja, desembarcarien de la barqueta, baixarien la vaca o el bou o el porc, etc., i comencen a ocupar tot aquest espai. Ells porten l'agricultura i la ramaderia. Això és totalment novedós. I ahir comença a instal·lar-se aquesta població que porta un bagatge cultural molt important, que és unes espècies animals com són la cabra i l'ovella domesticades, unes espècies de cereals com és el blat i l'ordi, que seran la base de la seva alimentació, un coneixement molt acurat de la fabricació de la ceràmica. L'agricultura i la ramaderia suposen un canvi molt important en l'alimentació dels grups humans, en la instal·lació de les coves, que van abandonant les coves i van passant als poblats a l'aire lliure. Estos grups de neolítics porten amb ells associat una característica artística, un art molt peculiar, que és l'art macroesquemàtic. Hi ha que recordar que les pintures rupestres d'aquest territori estan declarades Patrimoni de la Humanitat. La gran concentració de jaciments que hi ha a la Marina no se troba a cap lloc. L'art macroesquemàtic s'associa al neolític antic, al dels primers pobladors neolítics, i és molt característic de les comarques centrals valencianes, on destaca el gran santuari, dirien que podria ser una espècie de santuari de Petracos, en Castell de Castells. Formant moltes vegades escenes que són molt narratives, s'estan contant històries. Són les tres coses que més preocupació generen les poblacions neolítiques, les dones, la fertilitat, el món femení, els animals i també la fertilitat de la terra. Sí, estem el que es diu l'Abric del Manzano. Aquesta llotja, un conjunt d'art rupestre, està format per 8 panells pictòrics. Sobretot predomina el que és el llevantí. Sí que s'estén al llarg de tot el neolític i narra escenes de la vida quotidiana. L'edat del bronze, a continuació, significaria la culminació d'aquest assentament de les poblacions prehistòriques sobre les nostres terres. Se consolida una nova manera de construir i estem davant de la primera arquitectura en pedra. Per primera vegada va suposar ja el canvi o el final d'aquestes societats igualitàries a trobar-nos ja en certs personatges destacats que segurament estan exercint una espècie de lideratge i estan detentant el poder. El fet que les societats acumulen molt d'excedent fa que aquesta acumulació d'excedent siga molt anhelada per altra gent. Aleshores es produeixen les guerres.
Hem de pensar en els pobles prehistòrics que viuen així i de sobte arriben els fenicis, que és una civilització molt més avançada, en el sentit que porten el ferro, porten l'alfabet, l'escriptura, porten el torn, porten idees noves, tècniques noves, i això què fa? Que les cultures prehistòriques que hi ha així comencen a evolucionar. Quan van aplegar els fenicis i els grecs en un primer moment no van aplegar en armes, sinó que eren comerciants. Tenim pobles autòctons, impacte de pobles mediterranis i crea una cultura nova que és la cultura ibèrica, que com dic a finals del segle VI. De la Marina Alta, les primeres influències arriben a través de l'Alt de Benimaquia alrededor del 625 abans de la nostra era. El que es va descobrir van ser uns cubs, no? O unes piletes de decantació, relacionades també amb una troballa de pepites, de vitis vinífera, de vi domesticat, el que ens parla d'un dels primers llocs de producció de vi de la península. En l'Alt de Benimaquia estan fent vi i és un vi que després serà comercialitzat a altres llocs del Mediterrani. Per a l'època ibèrica plena, l'època dels òpidos, de les grans ciutats fortificades, parlaríem del Coll de Pous, de jaciments com l'òpidum d'Ifac. Dins del terme municipal, dos poblats importants d'època ibèrica. Un que està a la Punta de Moraira i l'altre que està en el Morro del Castellar. En Segària, per supost, teníem la Penya Roja i el Passet. I tot això formaria una estructura comercial en tot aquest món mediterrani que us he comentat. Ells cultiven bàsicament la terra, cereals i llegums, òbviament, i l'olivera i la vinya perquè són conegudes pels tribus iberes per contacte amb els fenicis i grecs. Mantenir encara certs espais de cultiu de caràcter comunal, que és una cosa que es perdria després amb la romanització. Hasta fa no res, tots els utensilis del camp, fins els nostres bisavis, estaven quasi els mateixos. Com s'expressa la llengua ibèrica? En tres sistemes d'escriptura. I, a pesar dels esforços, no s'ha pogut traduir. Quan es descobrisca serà importantíssim, perquè ens obrirà un món. En el 218 abans de la nostra era comença l'ocupació romana. La cultura ibera va desaparèixer davant d'una cultura brutal imposada per la força de les legions. Suposa un canvi total, perquè ja entrem a formar part d'un imperi. La societat romana era una societat desigual, injusta, esclavista, però sense els esclaus, la societat romana no hagués arribat al punt de desenvolupament que va arribar. Roma crea ciutats com a estructura bàsica del seu imperi. Al territori valencià hi havia Lesera, Sagunt, Líria, Valèntia, Xàtiva, Diànium, Alon, la Vila, Lucentum i Iliqui. Tota la gent que viu en la Penya de l'Àguila, que és l'últim jaciment del Montgó, baixarien al Pla i en aquest xicotet port natural que era de Diànium funden una ciutat estipendiària, és a dir, que paga impostos. Tenim la ciutat de Diànium, tenim més de 50 viles alrededor. Aquestes 50 viles alrededor estan produint. I tota l'extracció de recursos, com pugui ser el fang per a fer terrisseria, el vi, l'oli, etc. La vila romana és la cèl·lula, és l'element primari a partir del qual es vertebra i s'estructura la terra, el territori rústic, agrícola de la nostra comarca. En el cas de Parcent,
estem parlant d'una vila de caràcter rústic, dedicada a l'explotació agrícola. Podem dir que per cent era una vila romana de les que podien llaure tota la vall de Pop. El jaciment romà de l'Almadava que produïen eren vasos, recipients per a clavar l'oli, una àmfora, l'oli que es produïa alrededor en la Jardianensis el posaven en aquesta àmfora, o el vi, o la salsa de peix, el garum, les salaures, etc. Després d'això es carregaven vaixells, en barcasses, es portava al port de Diànium i s'exportava. Al terme de Gata hi ha un jaciment que diu la Rana, que és una terrisseria, un taller similar al famós de l'Almadrava. Les àmfores aixes que fan tonellades i tonellades a la Rana són binàries. A la Rana i a Jesús Pobre, que n'hi ha un altre taller, no? O a Xaló, que n'hi ha un altre taller. El jaciment de les Hortes és un assentament d'època romana, de caràcter rural. Tenim el sector industrial, pensem que està dedicada a la producció de materials de construcció, així com d'àmfores. Es comercialitzava via Diànium, que era la ciutat romana més propera que hi havia. És una prova ferma de la producció de vi en el pla de Xaló de fa 2000 anys. Ja el poder de Roma comença a debilitar-se d'una manera importantíssima. Roma té que gastar-se més diners en l'exèrcit. És una bola que va creixent. I arriba un moment en el que aquest sistema econòmic s'enfonsa. Unes dècades després de la caiguda de Roma, concretament el 507, arriben els visigots. Estem en el context de l'any 711, en el qual arriba a la península els primers musulmans del nord d'Àfrica, en el context de les guerres civils entre visigots. Fan un pacte, diríem, en el qual, d'alguna manera, els musulmans, que tampoc no tenen una capacitat militar especialment important, no? Doncs bé, tu et quedes aquí, em pagues uns tributs i jo et deixo en pau i tu vas vivint, no? D'alguna manera són ben rebuts. A l'Àndalus, en Còrdova com a capital, es convertirà en el centre d'Europa, el centre cultural, el centre polític. A finals del califat, cap al 1009, se produeix una guerra civil a Còrdova. Una guerra civil de saris i una revolta popular. I és quan comencen a sorgir les regnes de taifes. Regnes independents que formen personatges importants que han estat a la cort de Còrdova i s'independitzen en diferents territoris. És la Florència del segle XI, la taifa de Dénia. És un centre d'estudis teològics, de gramàtica, de poetes, patrocinats per Mujahid, que és el cabdill, l'emir de la taifa. Imaginem-nos que estem davant d'un llibre i que cada pàgina és un esdeveniment, un succeït, una fita històrica de valor. El primer gran esdeveniment històric d'Ondara, òbviament, per a mi, a banda de l'arribada de romans, però tenint en compte la creació, l'origen, la fundació d'Ondara, per a mi és l'arribada dels musulmans, que jo associe amb la gènesi, el naixement d'Ondara. El territorio se distribuye en asentamientos cercanos a los cauces de agua y aprovechando también ese espacio destinado a la agricultura y a la ganadería. Una alqueria és un poble, és un hàbitat rural format per, pot ser alqueries més grans o menys grans, poden ser entre 10 i 100 cases. És l'entitat rural després de la Medina, que és l'entitat urbana. La major part del nom dels nostres pobles comencen per Beni i per Al, perquè tant Beni com Al significa fill de, i era una manera de diferenciar-se de la resta de tribus, de la resta de clans. El nom de Benissa és àrab, pel Beni, no? Perquè si Benissa, en l'època àrab, la majoria de les partides comencen per
per Beni, Beni Marràs, Beni Mallun, Beni Marco, Beni Ver, o uns altres per al Matimi, al Coet. Llegando a este maravilloso paisaje que ustedes ven aquí enfrente. Y aquí se ubicaron y formaron la alquería de Benitaller. Podríamos reconocer a Orba como una de estas alquerías primigenias relacionadas con este primer poblamiento islámico. Son una población bastante pequeña, muy relacionada con lo que hoy es el centro, el núcleo histórico de la localidad. Sabem que hi havia diversos llocs d'ocupació del territori. Per exemple, està una partida que es diu Paratella. Teulada també hi hauria alguna alqueria, algun punt de població. El Verger, per exemple, que era era una espècie de rafal, que també és una forma de, no d'organització, però sí és un terreny que pertany a un personatge important. Pedreguer, que té l'origen en una alqueria andalusí, però que en el territori, en l'actual terme municipal de Pedreguer, n'hi havia moltes més alqueries. L'Albardanera, Carraca, Benimarmut, Montroi. L'origen de Parcent, com a poble, el trobem on ens trobem ara, en la plaça del poble, on es trobaria ubicada la mesquita, on comença tot l'entramat de carrers. Estava els Egles, estava Gata, pròpiament dita, estava el Gorgo i un altre poblet o rafal, el Canela. Dels 4 llogarets que havien dit, queda el pròpiament dit Gata. Es funda en la intersecció o confluència dels 2 grans camins de l'antiguitat. I aquestes alqueries, diríem, conformen un territori que s'estructura al voltant d'un hins, d'un castell, Castell d'Ocaibe o Segària o el que siga. Estos castells són el posicionament del poder que se assenta en el territori i que controla estas alqueries, estos rafals. Les propietats són mitjanes, xicotetes propietats de camperols lliures. Separació en xicotetes propietats que tenim a la Marina, per exemple, és un llegat d'això. N'hi ha sectors del terme, del territori aquí, que són d'ús comunal. I així és poc com funcionen les alqueries. Tenen una societat en aquest sentit més igualitària, més justa. La convivència era relativa. És veritat que en el període islàmic la tolerància era major. Tots eren fills del mateix llibre. I al ser fills del llibre, els musulmans tenien un respecte a la població i a la religió cristiana com la jueva. Tenim cristians, jueus i musulmans en tots els estrats socials. Tenim grans propietaris cristians, tenim camperols musulmans, directors de biblioteques jueus. El domini musulmà, diríem, de la península que a vegades era menor, primer dels almoràvits i després dels almohades. L'escassa capacitat, per exemple, militar de regnes de taifa fan que en moments conjunturals la pressió dels feudals, que cada vegada és més gran, els feudals estan fets per a la guerra, els cristians això ho tenen molt clar. I, de fet, és imparable l'espenta del nord, de tots els pobles dels regnes cristians. L'arribada d'una gent molt estranya que portava una creu al pit i portava una ensenya quatribarrada en l'estendard. Venien de molt lluny, del nord. Eren catalans, sobretot, i aragonesos en menor mesura. Algun alemany, algun franc, el rei Jaume. La conquesta cristiana, la conquesta, en aquest cas, de Jaume I, rei de la corona d'Aragó, ella arriba el 1238 a Valencilla, que és el nom que li donen els musulmans a València, i a aquestes terres arriba el 1244. Ondara capitula, es rendix davant del rei Jaume, al mateix temps que cau Dénia. Hem de pensar que en la conquesta de Jaume I, la conquesta cristiana, en el segle XIII, no reconquistar, conquerir estos territoris,
En aquest moment, quan tu arribes a un espai que està poblat per musulmans, és la cultura, és el poder, és la ideologia completa. Tu vens a imposar un nou ordre, una nova religió, un nou sistema de govern. Així pactarà amb el capdill del moment, que és Al-Arraq, conegut com Al-Arraq, que és el blau, significa el blau pels seus ulls blaus, pactarà un acord on permetrà que Al-Arraq continuï controlant una part del territori, a canvi d'uns tributs, i Jaume I se'n quedarà uns altres per als senyors feudals, per als nobles que l'han ajudat en la conquesta. Al-Arraq considerarà que Jaume I i sobretot els seus nobles faltaran a l'acord, i llavors provocarà una revolta, acabarà morint en una de les batalles contra Jaume I i contra els seus nobles, els seus exèrcits, i a partir d'ahir la rectoria, com la majoria de població del Regne de València del moment, continuarà sent musulmana. I el que passarà és que passaran a treballar per als senyors feudals. És molt difícil mantindre un territori guanyat per conquesta o per pactes si tu no tens habitadors, si tu no tens persones. Este és el problema més greu que es troben les persones que conquereixen els territoris musulmans. Jaume I té ara noves terres que ha anat conquerint i té que organitzar el territori. Ell què fa? Pensa que per la costa pot controlar millor el seu territori i fa assentaments de cristians. Dénia, Xàbia, Teulà, Benissa i fa Cocal. Després, un territori un poc més arrere, que a voltes té un poblament mixt, on ara realment té més població musulmana que cristiana, però té cristians, té Pedreguer, el Verger, que es crea de nou, tot és una zona de poblament, diguem, mixte. I les valls ja, Valldeu, Vall d'Alcalà, Gallinera, un poblament 100% musulmà. Tenim el llibre del repartiment, que és tal qual un llibre d'expropiacions i regals als que han participat en la conquesta. El rei el que fa és assignar a uns senyors el control directe de cada lloc i a Gata venen els senyors anomenats d'Íxer. Estos van durar prou, els Íxer, fins al segle XVIII. L'acord a Pobla ve Pere Durà i 46 pobladors més. Aquestes famílies encara estan assentades en els mateixos llocs d'aquell moment. En el llibre de repartiment diguem que Arnau Cortés i a 40 companys més es dona una sèrie de terres. Però aquestes persones, nosaltres tenim documentats que són els que posseeixen aproximadament el 80% del terme de Benissa. Això m'ho aplega pràcticament fins a meitat del segle XX. Els que detenten el poder són els cristians i els musulmans i els jueus són una població sotmesa. Quan es creen els Furs de València en 1240, són les lleis, és en aquest moment quan es creen els Furs i quan es crea l'estructura institucional de l'Estat, de lo que seria el Regne de València, quan sí que podem parlar de la creació d'un regne, com tenia Aragó i com tenia el Comtat de Catalunya, o com tenia Mallorca, que tenien nomes propis, dins d'un territori molt gran, que anomenem de manera general Corona d'Aragó. Evidentment, l'arribada dels feudals porta una llengua que ja està consolidada i feta, que és la llengua catalana. Finalment, el 1609, el decret d'expulsió dels moriscos, proclamat per Felip III, quasi 9 segles feia que estaven vivint així, i finalment es decideix la seva expulsió. Això implica una segona revolta, Mudèjar, que és la revolta del Cavall Verd, a la Vall de Laguar, on es reuneixen allí més de 17.000 moriscs que resisteixen a ser expulsades. 5.000 persones dels terços de Nàpols i Sicília s'instal·len a Murla, perpetracles van arribar al Cavall Verd i a partir d'ahir ja podeu imaginar-se la sangria que es va produir allí.
He interpretat aquesta escena com aquestes escenes que van haver en la comarca de la persecució dels moriscos en aquesta rebel·lió que va haver en el Vall de Laguar. És una neteja ètnica, en definitiva. És un terme que l'hem sentit ara, però és que va ser això, no? Va ser per unes raons ètniques, ideològiques i religioses, es decideix expulsar totes aquestes persones. Es calcula que unes 100.000 persones del Regne de València van abandonar, més o menys un terç de la població que hi hauria en aquell moment. A pobles com Pedreguer, més de la meitat de la població se'n va tindre que anar a l'exili. Quan es produeix l'expulsió dels moriscos, a principis del segle XVII, se'n van de Gata 800 andalusins. El terme es queda buit, despoblat. Així ni tot la llei permetia que xiquets moriscos pogueren quedar-se alguns. Aquests moriscos que s'expulsen eren el poblament més antic de la Marina, perquè eren el substrat humà que està així al llarg del temps. Aquells originals eren els moriscos que van ser expulsats. Per què havia de fer-se tantes ermites? Per què havia d'evangelitzar-se? Les partides que tradicionalment havien sigut alqueries morisques. Precisament perquè no tots els moriscos se'n van anar. Eren més de sí que molts dels que després van vindre i aquestes famílies es van evangelitzar i es van fer catòlics. Tu escoltes missa, però quan te'n vas, que és quan tu gires el cap i te'n vas cap a la porta, és quan tens l'impacte final de Sant Jordi que està dient-te vés a null, no estigues practicant res que no siga la religió catòlica. Com a conseqüència més directa de l'expulsió dels moriscs, evidentment, la crisi estructural que suposa tot el segle XVII per a l'economia no sols del País Valencià, de l'arc mediterrani i pràcticament de tota la península ibèrica. Pràcticament s'allarga fins al segle XVIII, aquesta crisi, per culpa d'aquesta expulsió. Aquesta expulsió dels moriscos farà que aquest territori que s'havia quedat buit vinga gent de Mallorca així, persones que també estaven en unes condicions socials i laborals nefastes. Aleshores, prefereixen agarrar els bàrtols i emigrar, vindre-se'n així, que quedar-se allí on estaven. Els senyors van aprofitar aquesta repoblació per a endurir les condicions de les cartes pobles. Per tant, aquesta gent van ocupar unes terres en unes condicions difícils. El partiment de fruits que tenien que donar al senyor era més abusiu. Aleshores, a finals del segle XVII, i ja en concret 1693, és quan es produeix el tema de la Segona Germania, el que es coneix com Segona Germania, és una altra revolta, però en aquest cas, a diferència de la primera, és una revolta en el camp. És una revolta de camperols contra els seus senyors territorials, diguem un moviment antifeudal. La Segona Germania comença en part a ser la rectoria. A el Ràfol d'Almúnia, a este poble, hi ha un líder, que és Francesc Garcia, convenç els llauraors, s'escampa tota aquesta revolta per tota la Marina, s'escampa per la Safor i arriba fins i tot al Baida. I és molt gran, i és molt gran, i és molt gran lo que fa la formiga, és molt gran, i és molt gran, els exemples que estan donant. Entre nius de formiguetes sempre hi ha algun formigot que porta l'esquena dreta, vulguent ser l'amo de tots.
i ell és molta germana és, no sofrixen tants els suls, i li diuen a vegades, així no volen gandús. I venen a trobar-se amb les tropes del rei al Vall de la Vall d'Albaida. La debacle serà total, perquè era un exèrcit armat contra un exèrcit de llauradors armat conforme van poder. La Segona Germania acabarà en aquesta batalla i Francesc Garcia aconseguirà escapar-se. Este moviment, que és aplacat, queda com a ferment i serà la base que després valdrà per a tot el moviment que embolcalla a la guerra de successió, en la Marina. Oiga el mal govern! Ahir s'unixen una guerra europea o quasi mundial, per dir així, junt a una guerra civil i junt a una revolta de camperols contra el sistema feudal. Se'ls dia als partidaris de l'arxiduc maulets, el general Joan Baptista Basset, que és valencià, és el que uneix aquesta lluita dels camperols associant-la a la causa austracista. Jo, Joan Baptista Basset, general en armes del Regne de València, en el soport dels lleals valencians... Visca el general Basset! Visca! Buida el mal govern! Buida! Tota aquesta guerra de successió té molts escenaris. En territori valencià, el més important és el que es produeix en la derrota de la causa austracista en la batalla d'Almansa el 25 d'abril de 1707. Les tropes borbòniques i castellanes entren a Ondara, igual que Xàtiva, que Ondara va ser assaltada, va ser cremada, va ser saquejada per les tropes borbòniques i castellanes i ahir en la plaça van assassinar a uns quants joves del poble. Poblacions significades, com va ser Dénia, li va suposar, pense que el major desastre de la seva història. La ciutat es queda en un moment puntual que té 112 veïns. Guanyen els borbons, s'anulen els furs valencians i es prohibeix el valencià. El rei, Felip V, els valencians es considera rebels, una població en rebeldia. Per tant, és una població que ha de ser sotmesa. Suposa el final definitiu de lo que eren els territoris de l'antiga corona d'Aragó. El caciquisme es produeix a la nostra comarca al segle XIX en uns cacics que eren els que manaven, els que tenien la terra, no sols eren senyores d'un poble, eren senyores d'una comarca, inclús de més d'una comarca. Esta gent no deixava que els llauradors eixiren de la misèria. De una sociedad y una justicia siempre atenta con el poderoso y fatal con el pobre. ¿Os suena? No sabéis lo que es vivir en esta tierra de marqueses y miseria. Pero no van a poder el marqués y sus lacayos conmigo, que va, que va. Miradme. Yo os digo que en este siglo que avanza, con una luz sin igual, evaporando las tinieblas de la ignorancia, el miedo y la injusticia, habrá sitio para nosotros. Tendremos educación, tendremos respeto, tendremos oficios y tendremos futuro. La fam és per unes qüestions polítiques que porten el caciquisme. L'enorme fam, quan així hi ha 10 famílies que viuen en holgura, 10 més que viuen en mediana holgura i el resto viu en pobresa absoluta. El que es feien rics perquè tot l'any la misèria menjava el pobre, però quan venia la temporada li tenia que portar el paquet a l'amo. I això era la misèria que hi havia.
Això és el que vam patir amb vosaltres. El tio Pep té una burra que molt flaca està, que molt flaca està. Si no li dona garrofes, la burra se morirà, la burra se morirà. Doni-li garrofes per compassió, bon albeuratge de bon segó, que si la burra arriba a morir, tots los de casa aneu a patir. I el que hi havia més distingit era la casa de monjo, el senyoret del poble. És el que tenia l'almacén de pansa. Ell anava a Dénia, allí el moll, i l'embarcava a Londres, que el fill estava allà. El port de Dénia és, clar, el punt àlgid, el punt important de l'exportació de la pansa. S'exportava a Anglaterra, s'exportava als Estats Units, a França, és a dir, tenia una eixida tremenda. Van fer abancalaments en les muntanyes per al raïm, es van crear els rius raus, s'utilitzaven per assecar la pansa. Mon pare era llaurador, nosaltres li ajudàvem, perquè eren 3 xiques, i li ajudaven. I escaldaven, també. I jo tirava cabassets del rei que escaldaven, i ja Pues la pansa eren cabassos de llata, que fèiem llata i fèiem cabassos de llata, i el 15 d'agost ja anaven a tallar raïm per escaldar. Posaven dins de l'aigua aquella bullint, ho treien, ho abocaven damunt del canyís i les dones l'escampaven i posaven els canyissos al sol. Mon pare i ma mare s'anaven al tirolari a tallar raïm i jo amb ma abuela, així a casa, a pilar a la pansa, de sol a sol. I havien d'estar allí estirolant. I en acabant puja per amunt, i en acabant arriba, i per al sopar, pasta, llava, en lluny de cresol. Anàvem, tallàvem, escaldaven, els montios que estaven baix també ho fèiem, ens ajudaven uns als altres. Mon pare tenia un carro i un macho i anava quasi tots els dies a Dénia a portar el carregat de pansa. A la magatzem dels inglesets, això me'n recordaré tota la vida, que mon pare m'ho dia. Però va ser almenys 2 anys més bonicos de la meva vida. L'anar a la pansa. Un treure al mig, en la pansa a amuntonar. Com més cabassos al tren, més guanyaves. A mi perquè m'ajudaven les dones que estaven al costat. De vez en quan una embocava un capasset. Hi havia una carameladeria. S'aprofitaven de nosaltres, però fèiem. La pansa, ahir hi havia un fraude, perquè 4 senyors se la quedaven per emportar-se-la a Anglaterra. I potser diuen que no l'havien pagat. I era mentira, s'havien tirat els diners a la butxaca, perquè això va passar més de 2 anys. Perquè sempre hi ha hagut sinvergüences. I sempre paga el pato el de baix. Ja està. Igual que ara. I simplement una malaltia que va entrar a les plantes, als ceps, la filoxera, les plantes van morir i es va quedar tot paralitzat. En 2 o 3 mesos no va quedar ni un cep. Jo no estava a este món encara. Però també sé que si el poble, en cosa de 2 mesos, a la meitat del poble se'n va anar a l'Argentina. Que no morir-se de fam. Un quan emigra, no emigra perquè vol. Mon pare mateix va estar 2 voltes als Estats Units i m'abuelo va estar a l'Argentina i als Estats Units. Sí, també hi havia fam, perquè els senyors, el terme, era dels senyors. I els senyors, els camperols, anaven allí a llogar-se a la plaça i aquell senyor dia
tu i tu, demà aneu per mi a tal puesto. Tu no vingues que tu no em vas votar. Tu vas votar a les esquerres. I això, pues, molta gent va tindre que emigrar. A Àfrica, al Alger, m'ho i a Amèrica mon pare. D'este poble, pues, quasi totes les cases havia... Més de la meitat. Havia xiques a Alger i després a França. I molta gent se'n va anar a l'Argentina i als Estats Units. Els meus bisabuelos se'n van anar, el meu abuelo va tornar, un germà no va tornar. Debat estos de Argentina, Estats Units i Cuba, la migració normal i corrent del poble és eixa, a Orà i a la Ribera del Xúquer i a la Ribera de l'Ebre. De Gata se'n van 400 persones. 400! Eren 4.000, un 10%. Quan jo era menudeta, tots els homes anaven a fer la temporada a podar a l'Àfrica. Tots els anys. I les dones, me'n recordo jo, les dones per allà al carrer fent mira, el meu ve avui, el meu vindrà demà. El seu home volia dir. La història del joguet de Dénia comença en 1904 i les causes fonamentals van ser que la xilòsfera s'havia fet en pràcticament tots els camps de Pansa. També va donar la circumstància de que n'hi havia alguns empresaris que s'havien dedicat al tema de l'exportació que van trobar que en Alemanya en aquest moment estava fent-se una producció de joguets molt interessants i van pensar que aquí se podia començar en aquesta història. Jo quan vaig anar a Síria feien llata i cosien sombreros, perquè aquesta llata que faig jo després la cosien sombreros. Que les dones mos enjuntaven, i nosaltres eren xicones, mos enjuntaven i de nit agarraven el manollet de les palmes i mos anaven a casa les amigues i mira, mos rien 4 rialles, cantaven. Havia 3, 4, 5 comerciants de la llata que feien que després venien als grans industrials de Gata i de Pedreguer, sobretot. Quan jo vaig començar a la fàbrica, feien de tot, sombreres de llata. Després van néixer també les màquines de cadeneta, que feien les bolses, així. Quan plegava, cada tenia el cabasset de les palmes a fer llata. A fer llata, saps? I després ja pensava marxes. Gata tenim constància final del 1870 o per ahí, des d'ahir d'una 50ena de fàbriques dedicades sols a l'artesania, el motor econòmic del poble. No havia altra cosa només que fer llata i cosir marxes, i ja que cosia cabassos. Totes a fer llata, ens paràvem ensenyant a veure a quina li condia més, quina li condia menys, qui cosia més sombreros, qui es cosia millor. Tot. Una unió, era una unió. L'oli era una mola que rodava a Xina. Tot el masso l'emportava i el feien a Xina. Era una almàssera. Era una pasta que anava ella rodant i ella mateixa anava arrimant-se. I després l'agarraven, la posaven dins de la pressa per a treure la pasta per després prensar-la. Això era per a fer l'oli.
La Segona República significa l'oportunitat de justícia social, de donar progrés, de proporcionar escola, de proporcionar sanitat i de fer una miqueta de redistribució de la riquesa. En 1931, quan es proclama la República, tot el món ix al carrer a festejar-ho, amb la música. Per què? Perquè el que volien era llibertat. Els cacics què van fer? Boicotejar. Així nada clar. Ells no podien suportar que aquest poder que havien tingut des de feia segles per una Constitució i per unes lleis estatals s'acabara. La dona volia millores en quant a sou, el poder parir tranquil·les i tindre un segur de maternitat. Les dones no tenien drets, no podien fer res pràcticament soles. Necessitaven sempre el permís de l'home o del pare per a tot, per a tot. No eren lliures. Ma mare a fer feina del camp també, a desmuntar, a tallar raïm, com un home. I en acabar arribava a casa i l'home agarrava el cabasset del recapte i se'l penjava. I ella tenia que fer el menjar com si no hagués anat a treballar ella. Hi havia que eren machistes, Anaven els homes, les dones no pintaven si no tenien ni vot. Que me'n recordo quan no tenien vot. I quan van dir, les dones ja tenen vot. Això seria pel l'any 33 o 34, o per ahir, no tenien vot. Però tot això són unes millores que reivindiquen al 31, al 32, al 33, al 34, 35 i al 36 ve la guerra. Ai, el temps de la guerra. Molt mal. Molt mal. Que no tenia 12 anys. Ai, el dia que vas començar la guerra, jo me'n recordo el dia ese, encara no tenia jo 7 anys. Me'n recordo quan es despedien els xics que s'anaven a la guerra, anàvem a l'estació a despedir-los tot plorant. Tota la gent jove estava a la guerra, totes les mares patint. Que ma mare va fer un paquetet i el va enviar al meu germà. Les batalles de l'Ebro, que va ser unes batalles terribles, va estar. I al cap dels quants dies el tornen i dia paradero desconocido. I ma mare, però ja s'ha mort. Ui, com si se la vera com plorava. Ui, quina vergonya, quina vergonya. I el paquetet, quan el van tornar el paquetet. Van vindre una camionada de persones de Madrid a que la gent de si els acogiera. I ma mare va replegar una xiqueta. Quan jo era una xiqueta, però una xiqueta que fora per l'estil d'eo. Va acabar la guerra setmanal, s'anava plorant, la xicona esta. Y veía que había pasado los mejores años de su vida aquí en Jalón. Però després, al cap del temps, també va tornar a vindre i després va tindre amistat fins que se va morir. Quan se'n van els grans propietaris de les terres queden totalment a l'aire. Algú tenia que gestionar les terres. El que fan és agafar a les diferents institucions que hi havia i els treballadors perquè ajudaren a canalitzar tota aquesta agricultura. O sigui, que tot va continuar funcionant, però col·lectivitzat. Com fam no en passaven perquè hi havia prou menjar. A l'església vam muntar conomato ese que diuen i allí portaven menjar de totes les classes, que me'l repartien. La Pau era un avió que bombardejava de Franco. I a nosaltres que estàvem a la playa, allí al portet, ens passava per dins del portet a Xina, que no ens van bombardejar a nosaltres, que ens veia córrer per dins del barranc d'allí del portet. Tenia 7 anys quan es va estallar la guerra. I me'n recordo els avions que passaven i que d'on vivia jo sentien les bombes que tiraven a Dénia. I les muntanyes aquestes veiem unes flames de Xina i feien, escoltem, que hi ha el tro. Passaven per allí, rum, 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 rum.
Bom, fer retumbo. Entonces era tot penya. Està tot canviat. Tot s'omplia de personal. El camp em fa mal, però és este, que va una miqueta a pressa. És que és més per a la porta on ens assentàvem nosaltres. Però sí, hi havia unes pedres i ma abuela posava un coixinet a cada puesto i ella se sentava al mig, el meu germà a un costat i a l'altre. Quan ja sentíem la sirena és que ja podíem eixir, on anàvem? Pues al carrer Trinquet, que és el puesto que vivíem. Jo dic que em despedís del túnel, que jo ja no el veuré més. Amb l'edat que tinc, jo ja no vindré més. Igual que veuré el carrer Trinquet, i ja està. La segona casa. Això era una fàbrica i allí era ma abuela. Ma abuela va morir ahir, a Camatí Rossa. Tenia jo 10 anys. Que feia anys que no l'havia vist. Jo li dia a la meva Marifani, no voldria morir més sense veure el carrer Trinquet. Estic molt contenta d'haver vengut. M'agarra hasta ganes de plorar. Los franquistas no hubieran podido ganar nunca la guerra si no es con la ayuda total de la Alemania nazi y de la Italia fascista. Nunca lo hubieran podido ganar. I el meu germà, que va passar per la guerra i va passar per tots els puestos, sempre dia que ell pensava, si es quiera que la guerra no arribés a Saló, perquè la guerra ho destrossava tot per allà on passava. Es va acabar la guerra el dia 1 i els 3 o 4 dies estava així. Estàvem a la caseta. I ma abuela vivia al poble i el meu germà va anar a casa de ma abuela i va vindre mon tio a la caseta. Rosa! Ma mare li deia Rosa. Mira, m'emociona. El Vicente ha vingut. Li dic Vicente, el meu germà. I ma mare li va agafar una alegria. Bueno, i això és la història. Mon tio el vam matar a Dénia, allí al Camposanto, perquè era el que diuen roig. En Dénia només entreu allí n'hi ha, no sé, són 29 o 30, i tu, després d'haver guanyat una guerra i quan tot controlat, et dediques, bueno, quan entraven poble per poble, i anaven carregant-se a tots, però sistemàticament. Tots carregats. Quan es va acabar, que va vindre la postguerra, va haver molta misèria, saps? I la fam que tenien tot, que me'n recordes d'aquestes coses com si ho veguera ara, com si ho veguera.
la ideologia primera, que va ser la del... la falange, era la del feixisme. Els franquistes, quan pleguen els primers dominis que tenen, es dediquen a cremar llibres. Depuració de mestres, depuració de llibres, depuració de programes, control social. Quan es va acabar la guerra, i teníem un llibre com si fos ara un llibre de propaganda, tota la doctrina. El lema d'ell és por el imperio, por España hacia el imperio, por un imperio hacia Dios. El valencià encara va ser, era molt reprimit. En els àmbits públics no es podia usar per a res. El poder de la Iglesia era omnímode. La conquista, el dia de la raza. Nosaltres érem una raza superior. ¿Qué raza superior? No podies ni parlar. Així que estaves tancat des de casa. Estaves atemoritzat, tenies por de tot. Después se'n va anar a Amèrica vostè, no? Sí. ¿A quin puesto de Amèrica? A l'estat de Connecticut i Massachusetts. A Siorba, Dénia també conec persones, de Pedreguer també conec, de Pego, bueno, el que va poder anar, que no podien anar tots. Però quan va anar a Mònaco vostè? El mateix dia de la boda. Però no penses que jo sóc així d'alta. Estic dalt d'un taburet. Vaig eixir d'ací dijous que em vaig casar i vaig arribar diumenge de matí. I altres puestos també van anar, però sí anaven tots a París. Perquè estàvem més propet i coneixíem més. Per anar que anaves clandestinament, que si mos havia vist la policia mos havia tancat a tots. És així, no? Mira, així, veus? Així tinc sopa de xampinyons. Jo me'n vaig anar al 58 i vaig vindre al 70. Arròs a banda. A netejar cases. Per al meu fill. Jo li vaig dir al meu marit, mira, només que puguem arreplegar 1.000 pessetes cada mes, quan s'acaba l'any, mira si tenim diners i mos comprem una casa. Però no vam comprar la casa, vam comprar el terreno i em vaig obrar la casa. Això segons la majoria de la salvació d'ara, que es va comprar un pis, que l'altre es va comprar una caseta, l'altre... Tot això ho han fet a França i són els puestos que més van anar. L'estàtua de la llibertat. I el meu home va néixer a l'Argentina i tenia l'entrada lliure per a poder anar a Amèrica. I al veure tot això, diu, i si m'ho anaren a l'Amèrica? Dic, no, jo no. I ma mare, els diners no és la felicitat. I jo estava i me'n vaig anar. Però treure'm d'Orba em va costar el meu. Però jo, de vez en quan, per meus pares. Quan arriba l'hora de pujar al passport, pues no em vaig despedir del meu germà. I puja. Jo la maleta, puja. I el meu germà, i em veig allà lluny, una maneta. Perquè van tornar perquè sí, per culpa del meu home. Perquè ell era molt pelotari, i li agradava molt la pilota, i allà no hi havia pilota. Ha vingut ací, m'ha fet esta casa. És tornar a viure l'alegria del teu poble. Venil de lluny, venil de la terra,
Venim creuant les muntanyes, porta el dit la mar serena, cantem a la mare terra, que mos estime i mos guarde. Cantem la cançó primera, la que cantaven les dones, per a suportar la feina cantem a la gent del poble. Algú, Raimon concretament, va dir que qui perd els orígens perd la identitat. I una dita africana diu que si no saps on vas, torna arrere i pregunta d'on vens. Perquè necessitem saber qui som en tot moment. Qui som. Fer comarca i potenciar tot el que tenim de manera conjunta. Per separat són molt importants, però en conjunt encara podem fer coses més grans. Hem de ser agraïts en tots els que ens han precedit, que han lluitat per les coses que nosaltres disfrutem avui en dia. I ha sigut una lluita social de les persones. Corrent i tot jo, mare. Ja està? Vol dir alguna cosa més? Ai, però no se n'aneu tant de gust de xerrar. M'agradaria que tornara a haver més unió. Alguna cosa més que vulgui dir? No n'ha dit prou? Un vespre a tot el món i salut. I alegria, que és el que més interessa. Si hi ha alegria, hi ha de tot. No havia d'haver cap de guerra. Jo, cada dia res de que no hagi guerres. No sé si sereu creure, però res de que no hagi guerres. És una pena molt gran. Soc d'Atlanta, Ho hem passat bé, Nosaltres beníssim. El que m'ha fet parlar-ho quan anaven a la font, a Portareu i tot això. Hi ha un muntó de coses, hi ha història, hi ha un muntó de coses. Tot no es pot dir. Venim de lluny, venim de la terra, venim creuant les muntanyes, porta el dit la mar serena, cantem a la mare terra, que mos estime i mos guarde. Cantem la cançó primera, la que cantaven les dones, per a suportar la feina cantem a la gent del poble. Venim de llum, venim de la terra, venim creuant les muntanyes, venim seguint una senda d'estels, perquè la llum no mos falte. La meua xiqueta és l'ama del corral i del carrer, de la fulla de la parra, de la fulla de la parra, de la flor del taronger. La meua xiqueta és l'ama. Venim de lluny, venim de la terra, venim creuant les muntanyes, porta el dir la mar serena, cantem a la mare terra,
que mos estime i mos guarde. Canten la cançó primera, la que cantaven les dones, per a suportar la feina cantem, cantem a la gent del poble. Venint de llum, venint de la terra, venint creuant les muntanyes, venint seguint una senda d'estels, perquè la llum no mos falte. Venint seguint una senda d'estels, perquè la llum no mos falte.